que estem fent un projecte de català, que estem enregistrant paraules d'aquestes que no utilitzem tant o que les hem anat perdent mica en mica, i com que se'ns va donar la possibilitat aquesta de fer un projecte d'artistes del canvi, vam dir de vincular el projecte aquest de plàstica amb el de català, tenint en compte els ODS, concretament el d'una educació de qualitat i l'ODS 11, que és el de les tradicions i la cultura, de no perdre la nostra cultura, la nostra llengua, que és la catalana. Llavors vam proposar als nens de trobar alguna manera de poder plasmar de manera artística tot aquest vocabulari que havíem anat recollint perquè la resta de la població també en pogués gaudir i pogués aprendre una mica gràcies a ells, en aquest cas. També tenint en compte l'ODS 4, que és el d'una educació de qualitat, els nens estan ensenyant també a la resta de la població, a la resta d'escoles, una mica d'aquest vocabulari que mica en mica el anem perdent. Cada nen se li van adjudicar unes paraules, que aquestes paraules les vau portar de casa, que també les van demanar als seus avis, gent més gran. Llavors vam també vincular-ho amb la Marta Freixedes, que és la noia, l'artista d'aquí a Ripoll, que ens ha ensenyat a fer aquesta lletra així tan bonica, així lettering i lletra lligada. Hem anat practicant i ho hem pogut plasmar aquí a la paret. I cada nen i cada nena n'ha escrit 3 o 4. I què us ha semblat l'experiència? Molt guai, molt divertida. Jo he escrit farragós, que és una cosa cansada, fart d'estar tip d'una cosa, ferum és una olor desagradable i fatxenda una persona que llueix molt de les seves accions. Jo penso que és una experiència única perquè poder demostrar una mica el teu talent amb les paraules i poder-ho plasmar aquí a la paret i que tot Ripoll pugui venir a veure-ho i aprendre paraules que s'estan perdent. A mi el projecte m'ha semblat molt xulo perquè aquestes paraules ja no es diuen molt i fer això també dona orgull a les paraules i la Unió Catalana i a la pàtria. I també voldria donar les gràcies a en Jordi Llamola, que ens ha fet aquest títol tan bonic, que ha fet en ferro forjat, i a la Marta Freixedes, que ens ha ensenyat a fer el lettering i aquesta lletra tan bonica. El món a les nostres Mans. I què hem fet? Un munt de mans que representa la nostra cultura, Què demanàvem amb aquestes mans? la pau, La pau. Aquest nen o nena va posar amistat, amistat. I aquest nen? estimar, Quina paraula creus que representa la pau? justícia. Justícia. Això ho vam parlar de la justícia, que era important, no? Qui us ha ajudat a fer tot aquest treball? L'Antonella, un artista que ens va ajudar a fer-ho. Quins ODS serien d'aquest treball? Aquest, el colom de la pau. I també les desigualtats vam treballar, no? Sí. Vam parlar de que no tothom té la sort de poder anar a l'escola. I què creieu, que poden aprendre alguna cosa també els adults d'això que hem de la fet? pau. Què poden aprendre? Aviam, Cautar. De la pau. El què de la pau? L'amor i L'amor. no importa si ets diferent, tots som diferents. I vosaltres al vostre dia en el col·le us trobeu situacions en què ajudeu a construir pau? Hi havia persones que estaven soles i vam anar-hi per a jugar i així. Acollir, no? Una I mica. així perquè estiguessin contentes. Ajudar les persones a recollir el pati, perquè tots participem a recollir. Tu, Adam, què vas ensenyar a fer als nens de la classe gràcies a aquest projecte? Escriure el seu nom en diferents països. Amb quin idioma? En marroquí. Vas ensenyar-los, no?, com s'escrivia. I amb això també vam tenir un moment de veure la diversitat. Vosaltres alguna acció concreta que proposeu o que us proposeu a vosaltres mateixes? No barrejar-se amb els altres. No barallar-se. Molt bé. I tu, Zoe? Què creus que pots fer per ajudar a fer el món millor? Ajudar les persones. Jugar amb les persones perquè així puguem aconseguir un món millor. Jugar, Estimar els altres. I estimar. L'amor és important, eh? Esperem que els agradi el que hem fet. Estem a punt preparats per començar la passejada de presentació del nostre projecte, representar el Jardí de la Frida Kahlo,
amb un artista local que ens ha ajudat, l'Eudal Alabau, que treballa tot el tema de reciclatge de materials i de treballar amb la natura. I amb ell hem fet aquestes floretes tan boniques. Esperem que us agradi molt perquè estimem molt a la natura nosaltres, que sí? Sí. Sí o no? Teníem unes flors així, I ho vam pintar i què més vam fer? també ho vam I ho vam retallar. Aquestes flors que hem fet són de cartolina i són... Vai. Aquestes flors que tenim al cap, que és com un barret, són unes flors de la Frida Kahlo. Era de Mèxic, I què li agradava molt amb ella? pintar. Vaig demanar si podia col·laborar amb això, però que el meu projecte fos fer aquest muntatge de colors amb bastant material que tinc a casa meva i creant moltes flors amb material reciclat, de manera que el repte era emplenar tot un camp de futbol i llavors el ball tot ha estat improvisat, però el principal és que participin i que gaudeixin. La idea era treballar els ODS amb els nens d'educació infantil. Vam anar a buscar coses de la natura al pati i a partir d'aquí, amb tot el que havíem treballat dels ODS de cuidar l'aigua, de cuidar el nostre entorn, la natura, vam fer una obra d'art. I va venir la Cristina Guillemet, que és una artista local d'aquí a Ripoll, i ens va ajudar a fer una obra. Tothom va fer el seu tros, però era clar que havíem de fer una obra conjunta. De què vam parlar? De l'aigua. I què havíem de fer? Cuidar l'aigua, Per què? perquè si no la cuidem, ja no tindrem... No tindrem aigua. Sí que tindrem aigua, però sortirà marró. Sí, sortirà marró. I els animals? No podrem veure. Què els animals? Què els hi passarà després? Oh. Els hi farem a la panxa. Què en vam Què vam fer? fer aquí, per exemple? Que hi ha les pinyes. Què fèiem amb les pinyes? Ho posàvem i quedava la forma. Clar. I punxàvem amb arrels. Amb els pals, els dibuixos dels pals. És tot supernatural i al final han sortit unes coses superxules. Amb els petits vam treballar, per exemple, els colors blaus que parlaven més de l'aigua, no? Amb els de P3 vam fer més l'aigua. Cada nen tenia una rajoleta de fang i ells allà feien el que volien. Llavors, clar, alguns surten amb fang enganxat, alguns tenen forats, alguns tenen sorra de la muntanya, que vam experimentar també en terres naturals, surten colors, això, verds, marrons... Bueno, és una experimentació 100%. Al final, tots han fet la seva peça, però serà un conjunt que veuran cada dia, no? Alguns deien, quan ens la podem endur a casa? I és com, no, clar, perquè al final serà una cosa que veuran ells i els que vinguin darrere. Quin nom li posaríeu? Ceràmica pintada. Ceràmica pintada. Sí, una cosa... Ceràmica seca, també. Decorada. Decorada amb sorra.